Degut a que moltes persones ens hem adonat de que hi ha molts arbres que falten a Badalona, que els escocells o bé estan tallats els arbres o bé ni existeix la soca, i que això, si et fixes una mica, te n'adones que hi ha molts. Després va passar també que vam veure que les podes que s'estaven fent a l'arbrat de Badalona, algunes eren molt agressives i més que una poda era una mutilació, doncs vam començar a parlar de que potser podíem fer alguna acció o alguna crida d'atenció perquè la població s'adonés de la necessitat que hi ha d'arbres, de plantes, sobretot en el moment tan crític que estem en aquesta emergència climàtica, que el que precisem és molta verdor i molta regeneració de natura, perquè ens està portant molts problemes, no? Vam pensar en fer anar a buscar escocells, que són els forats on estan els arbres, per qui no ho sàpiga, i si hi ha un arbre tallat, pintar una cara trista, per exemple, i després hem fet un munt de cartellets reutilitzant basquets de fruita, posant missatges com ara donava frescor, feia ombra, niuaven els ocells, eslògans així, de que aquell arbre que ara no hi és ens feia una sèrie de coses benefactòries per la ciutadania. Bàsicament el que pretenem és això, fer que la ciutadania se n'adoni d'aquesta falta de verdor, que col·laborin en si troben un forat, un escocell buit, que facin una foto, que posin la ubicació o que diguin el carrer i el número on es troba aquell buit i que el posin amb el hashtag Arbres Vius Badalona. Ho poden posar en qualsevol de les xarxes socials que utilitzin i nosaltres ho recollirem, intentarem fer un mapeig i fer un inventari. A veure si d'aquesta manera l'Ajuntament es sensibilitza d'aquesta falta de natura que hi ha a Badalona, que és una ciutat que té molt pocs espais verds, i logrem que es replantin, que zones que hi ha que només es vol edificar i fer pisos, que potser es facin parcs o que es facin zones on poder criar horts i que sigui més humana, més saludable i més cordial per la vida de tots els badalonins i badalonines.